600 metres del carrer Ciutat de Reus són l'escenari d'una de les festes més esperades i espectaculars del Camp de Tarragona, el Cos Blanc de Salou. Aquí hi ha ben distribuïts els 10 ponts on hi haurà els més de 100.000 watts de so i les desenes de llums. I el més important, aquí hi ha els 20 canons per on es dispararan prop de 25 tones de confeti. El fet que la festa s'ajornés a causa de les previsions meteorològiques fa que les ganes siguin màximes. La gent encara té molt més ganes que no pas tenien abans, no? Sí, els nervis previs, estem a poc més de 24 hores de tindre aquí el millor espectacle del món, com dic sempre, perquè és un espectacle que s'ha fet a si mateix, és el Cos Blanc, no ens comparem amb res, som diferents, i és el poble de Salou i la quantitat de gent que ens visita, i és, la veritat és que moltes ganes de que arribi el moment. Per aquí és on també hi desfilaran les 3.500 persones repartides en les 28 carrosses que aquest any formen part de la festa. La veu del Cos Blanc ho té molt clar. Tothom, almenys un cop a la vida, no es pot perdre aquest esdeveniment. És una festa que participes, és interactiva totalment. Aquí vens amb les mans a la butxaca i dius, bueno, vaig a veure per primera vegada, què vaig a veure, no? I quan t'has donat compte, estàs ballant, cantant, tirant-te per terra, agafar el confeti, llançant-li el del costat, que no el coneixes de res, i ell t'està tirant a tu, i li tires amb ell. I si no, tenim la solució, perquè un any més el Cos Blanc es podrà veure en directe per TAC12. Serà a partir de les 7 de la tarda. També...